Avui estem aquí, al Mercat de Pere Grau, amb la Maria Àngeles i la Tina, entre altres persones que són les presidentes de l'Associació de Veïnat de Pere Grau, són les impulsores d'aquesta campanya que fèiem al barri, si tu vols, que va ser una idea seva, fa un parell de mesos que vaig venir per aquí, i avui ho posem en marxa, no? Una idea important per aconseguir implicar a tots els veïnats per aconseguir millorar les condicions de tota la barriada. Jo vull aprofitar aquesta oportunitat per donar-li les gràcies a la Maria Àngeles, a la Tina, perquè persones com ella són absolutament fonamentals per al nou model de ciutat que tots nosaltres volem. Esperar que aquesta campanya sigui un èxit, perquè seria important per Pere Grau i per resta de la ciutat, perquè ojalà puguem dur aquesta mateixa iniciativa a altres barriades de la ciutat. La segona, el motiu per què estem aquí és per visitar una vegada més aquest mercat de Pere Grau i per poder inaugurar de qualque manera per el que ha estat l'instal·lació d'aquesta nova coberta. Una coberta moderna, una coberta que solventa un problema greu que tenia aquest mercat i més una coberta que s'ha pogut fer amb tants criteris d'eficiència, d'eficàcia i de rentabilitat, perquè s'ha aconseguit d'un pressupost inicial de 300.000 euros acabar amb un pressupost de 120.000 euros i a més jo crec que amb un futur extraordinari a més de que s'ha aconseguit donar luminositat en el mercat. Jo ara he pogut parlar amb la gent del mercat i jo crec que tothom està molt satisfet.